La companyia per poc es va formar l'any 1989. Va ser Santi Arnal, el director de la companyia, qui la va crear amb la inquietud una mica de treballar tot el que són el tema de les titelles, tota la part plàstica i artística i totes les possibilitats que té el teatre de titelles. Santi es va formar a l'Institut del Teatre amb el Harry Tozer i aquesta recerca dins del món del titella ens ha portat sobretot a la interdisciplinarietat, que és una inquietud que tenim a PERPOC, i hem treballat sobretot en els últims anys, ja ens hem tirat cap allà, cap als treballs de titelles amb música. També dins d'aquesta recerca amb el món de les titelles hem treballat amb el Terry Gilliam, amb la pel·lícula The Man Who Killed Don Quixote, i allà fèiem unes titelles de 1,80 m que lluitaven contra el Johnny Depp a cavall, era l'escena final. I molt ens interessa, creiem molt que dins del món del titella està obert a tot, no? Pots crear personatges impossibles i tota la part estètica, plàstica ens interessa molt i a cada espectacle busquem un tipus de titella diferent i si es mira una mica les diferents propostes que té PERPOC, totes són ben diferents, no? En funció del que ens demana cada espectacle. I això és el que ens fa gaudir, disfrutar més, sorprendre'ns a nosaltres mateixos, sorprendre el públic. Considerem que la cultura realment és el fet diferencial a un país, a una societat, i és el que fa créixer aquesta societat des d'un aspecte de les emocions i de l'ànima, no? Perquè realment és el que pot fer una societat molt millor si té accés a la cultura, però un accés real, no? Per nosaltres el que sí volem és fer la cultura accessible a tothom i amb el tipus de propostes nostres creiem que fem accessible a tothom una música que és meravellosa i que si no te la presenten així, a no ser que tinguis una educació musical o que a casa teva tinguin una educació, una sensibilitat especial per la música, mai accediries. A mi m'agradaria a les arts escèniques a Catalunya que hi hagués una mica més de diversitat. Sobretot això, i clar, nosaltres parlo del sector més pobre dins de les arts escèniques. Venim del teatre de titelles i a sobre, aquí a Catalunya sobretot, encara que fora fem més nous públics, aquí ens quedem molt centrats en teatre familiar. Ostres, només que tinguéssim una mica més de recursos o de recolzament, a vegades no és tant recursos econòmics, sinó un recolzament d'un bon espai on assajar o de més, podríem créixer molt més. I al final, a mi el que em fa pena és que acabem treballant amb una sabata i una espardenya i quan es poden fer tantes coses i la diferència tampoc és tan gran de diners, no? Però jo per mi, que hi hagi més diversitat a la programació de les arts escèniques, que hi hagi més sensibilitat cap a altres noves propostes escèniques fora del teatre de text habitual i de més. Més implicació d'alguns programadors pel fet del teatre no convencional o teatre que volem provar altres formes de comunicar-nos amb el públic. I tot això depèn dels recursos econòmics.